bloc d'introducció a l'Scratch en català us volia parlar una miqueta dels escenaris, que els escenaris o els fons els tenim aquí a la dreta del tot i els seleccionarem per aquí. Si us hi fixeu, en el moment que jo selecciono aquí escenari, se'm posarà això blau i deixarà d'estar seleccionat el personatge. Clic. Se m'ha seleccionat en blau, sí? I el personatge està deseleccionat. I llavors també ha passat una altra cosa. Ens ha passat que el codi, el bloc de moviment, ha desaparegut. Sí? I després hi ha coses que no tenen tanta selecció. D'acord? Què vol dir això? Vol dir que els escenaris no tenen moviment. Bàsicament són estàtics, és una foto del fons. D'acord? Anem a veure quants diferents escenaris ens ofereix aquí el programa. A part, pujar un fons, podeu pujar una fotografia. Imagineu que ara que s'acosta Sant Jordi voleu fer un conte i feu uns dibuixos, feu una foto o els escanegeu, els podeu pujar a dintre del programa per poder, per exemple, fer una història de Sant Jordi. Nosaltres en aquests moments el que farem serà triar un fons que ja estigui preparat. Tenim diferents fons, torna a haver-hi tots junts o estan també posats per categories. Abans de seleccionar fons vull explicar-vos el fons grid, que em servirà perquè abans, quan hem parlat dels personatges, hem estat parlant que el personatge està en un eix de coordenades. En aquest fons veiem molt i molt bé aquest eix de coordenades. Sí? Si selecciono l'Scratch en aquests moments, jo el tinc a 0, 0. Vol dir que està totalment centrat a la graella. Jo vull que l'Scratch vagi cap amunt. Llavors, en quin eix penso? Amb l'X o amb l'Y? Doncs haig de pensar en l'eix que és vertical, perquè vull que vagi amunt, pugi. Doncs pensaré en l'eix Y, i en l'eix Y, si vull que vagi amunt, per exemple, provarem a posar-li 100. Veieu que aquí tenim el 100? Si aquí posem 100, hem d'esperar que l'Scratch vagi fins al 100, a veure si és veritat. Intro. Doncs sí, he posat 100, he fet intro i l'Scratch ha anat fins al 100. Si ara jo volgués que baixés, haig de ficar-li el nombre, com que aquí és 0, li haig de ficar el nombre en negatiu. Doncs li posarem per provar. Menys 100. Recordeu que el menys, el símbol de menys, és el guionet, el que teniu al costat de la tecla de fer majúscula. Li donem a l'intro, a veure què passa. Se n'ha anat al menys 100. Si li torno a posar el 0, se me'n va al mig. Ara vull que vagi cap a la dreta o cap a l'esquerra. Doncs si vull que vagi cap a l'esquerra és negatiu. I com que és l'eix horitzontal, pensaré que vull menys 100. Menys 100. I ja tenim l'Scratch que se n'ha anat endarrere. Vull que l'Scratch vagi endavant. Doncs li traiem el símbol negatiu. Serà 100? Doncs sí, evidentment l'Scratch s'ha anat fins al 100. Ara volem que sigui dintre del quadrant positiu, que és Y i X. Si vull que faci Y 100 i X 100, es trobarà aquí. Ja veureu. A la X ja el tenim a 100, a la Y li posem també el 100 i aquí el tenim, 100 i 100. Llavors, això ens dona molta idea de la situació. De vegades algun personatge l'hem fet caminar tant que ens ha desaparegut. Doncs per fer-lo tornar, podem posar-lo aquí a 0, 0. I així el personatge ens tornarà a aparèixer a la pantalla. D'acord? Això ens anirà molt bé. Fixeu-vos, tornem a parlar en un momentet dels escenaris, dels fons. Jo tenia un fons, que era el fons que ja venia, que era el blanc, i n'he pujat un altre. Quants fons tinc? Doncs aquí m'ho diu. 2 fons. Si jo pico aquí i me'n vaig a fons, veuré que tinc el fons blanc
i el fons grid, que és aquest de la pantalla. Puc pujar més fons i puc acumular diferents fons. Imagineu-vos que jo estic fent una història i tinc el banc perquè estan en el parc, també tinc aquí el del castell perquè se'n van a fer un passeig, i després tinc el que arriben aquí, que entren a dins del castell. Llavors, aquí jo tinc, aquests ja els puc eliminar perquè eren fons que no m'interessen per la meva història, no cal que ens acumulem coses, fons no m'interessa el dret. Doncs aquí tinc l'Scratch en aquest fons. Me'n vaig un altre cop a codi i selecciono el personatge Scratch. Per exemple, si vaig a aspecte, veureu que fica canviar el fons a, sí? O canvia el següent fons de pantalla. Imagineu, espera't 3 segons i canvia el següent fons de pantalla. Anem a veure si passa alguna cosa amb això. Control, perdoneu. Primer de tot, la bandereta. Quan es cliqui això? Control, ara sí. Espera't. Posarem 5 segons i canvia el següent fons de pantalla. Sí? Quin és el següent? Doncs havíem posat aquest i havíem posat el de passejar. A veure si és el de passejar el següent. Picarem la bandera verda. 1, 2, 3, 4, 5. I ha canviat el fons sol. És una manera de fer que els nostres fons vagin canviant. Podem fer amb espera. Podem fer si el personatge toca la vora, llavors canvia el fons de pantalla. Imagineu que volem que passi que és un videojoc i volem que passi la pantalla següent. Doncs si sensors tocant a la vora, llavors un altre cop aquí, següent fons de pantalla. O el que decidim nosaltres, o canviar el fons, en comptes de següent fons de pantalla, canviar el fons un altre cop al banc, al Bench with View. Sí? Llavors, clar, ara el que passa és que no hem programat l'Scratch perquè camini, però si programéssim l'Scratch perquè caminés i quan toqués la vora, hauria de canviar el fons. I us animo a que ho proveu, us animo a que investigueu una miqueta totes aquestes eines i que torneu a prendre contacte amb l'Scratch, o si el feu per primera vegada, que ens anem familiaritzant amb els blocs, amb els personatges i amb els escenaris, i que no tinguem por d'equivocar-nos, que equivocant-nos doncs aprenem. Una cosa molt important és que són moltes ordres, llavors si jo no li dic l'ordre, no ho fa. Imagineu-vos que voleu anar-vos a rentar les dents, doncs heu de ficar tots els passos. Aixecar-me de la cadira, caminar fins al lavabo, encendre l'aixeta, agafar el raspall, obrir el pot de la pasta de dents, posar la pasta de dents a sobre del raspall, però on estan els palets del raspall, tancar la pasta de dents, tancar l'aixeta, raspallar-me les dents. I és donar pas per pas per pas per pas totes les ordres, d'acord? Us linkaré un vídeo que és molt divertit, que serà perquè veieu això que us he dit, que és per què és tan important donar les ordres ben donades, perquè si no les coses no surten com un vol, d'acord? Doncs espero que us animeu molt a fer Scratch i res, si voleu deixar-me algun comentari o teniu algun dubte, jo us l'intentaré resoldre. Una abraçada!